Si gestiones un projecte d'investigació, segur que has sentit parlar del Pla de Gestió de Dades, dels principis FAIR o de la gestió de dades en obert. En este vídeo t'expliquem què són cadascun d'aquests conceptes i com integrar-los en la teua pràctica habitual. La gestió de dades en obert ja no és una recomanació, és un requisit. Convocatòries com el Plan Estatal, Horizonte Europa o els programes dels Instituts Nacionals de Salut exigeixen tres coses: elaborar un pla de gestió de dades, complir els principis FAIR i depositar les dades en un repositori. Si treballes amb dades, ja les gestiones. Fer-ho bé t'ajudarà a complir requisits, evitar decisions d'última hora, facilitar el treball col·laboratiu i allargar la vida útil de les teues dades. Les dades d'investigació són els registres factuals, numèrics, textuals, imatges o sons utilitzats com a fonts primàries per a validar les conclusions d'una investigació. No tot allò que es genera durant un projecte d'investigació és una dada d'investigació. Cal identificar quina informació científica té un valor que justifica una gestió específica i diferenciar-la de la documentació administrativa o dels esborranys de treball personals. A la diapositiva pots veure alguns exemples. Segons la disciplina, poden adoptar formes molt diverses: històries clíniques, seqüències genòmiques, dades de sensors, enquestes o corpus textuals, per exemple. Independentment del tipus de dada, cal distingir entre dades primàries, que són les que genera el teu projecte, i dades secundàries, és a dir, les produïdes per altres i que reutilitzes. La gestió implica les dos, però certes qüestions com el depòsit i la preservació només s'apliquen a les teues dades. El Pla de Gestió de Dades, o PGD, és l'eina principal d'esta gestió. Descriu les dades del projecte i com es tractaran durant tot el seu cicle de vida. Comença a redactar-lo a l'inici del projecte, fins i tot abans de recopilar les dades, ja que algunes convocatòries requereixen presentar una primera versió o esborrany, i continua actualitzant-lo fins la seva finalització. Cada pla s'adapta al seu projecte, però tots han de respondre a preguntes com són les dades, com es tractarà la informació sensible, com s'emmagatzemaran, quines es preservaran i compartiran i qui en serà responsable. Per a elaborar-lo tens ajudes. Algunes convocatòries faciliten la seva pròpia plantilla, que caldrà seguir si és obligatòria, com és el cas d'Horizonte Europa. A més, existeixen plataformes especialitzades que ofereixen plantilles per a crear el pla de gestió de dades com Argos, DMP Online o DMP Tool. Passem al segon requisit, els principis FAIR. Les seues sigles en anglès assenyalen que les dades han de ser localitzables, accessibles, interoperables i reutilitzables. Per aconseguir-ho, cal preparar-les abans de compartir-les i acompanyar-les de la informació necessària perquè siguin útils en el temps. Perquè les dades siguin localitzables, descriu-les amb paraules clau de la teua disciplina i metadades completes, fent servir vocabularis controlats, i utilitza els identificadors permanents que assigna el repositori. No totes les dades es poden compartir obertament. Per compartir-les de forma segura, recorda la màxima tant obert com siga possible, tant tancat com siga necessari, i anonimitza la informació sensible o restringix l'accés a persones autoritzades. Perquè siguin interoperables, compartix les dades en formats estàndards i oberts que puguen ser utilitzats sense dependre de software propietari i acompanyar sempre les dades d'un fitxer README que facilite la seva interpretació. Per últim, aplica una llicència oberta, com les d'Open Data Commons o Creative Commons, que permeta clarament l'ús, la reutilització i la difusió de les dades. Ferramentes com UDAT License Selector t'ajuden a triar la llicència més convenient per a cada cas. L'últim requisit és depositar les dades en un repositori. Els repositoris són plataformes que les emmagatzemen, comparteixen i preserven a llarg termini. N'hi ha d'institucionals com el nostre Roderick, generalistes com Zenodo o Dryad i temàtics, especialitzats en disciplines concretes. A l'hora d'escollir repositori, recorda que Roderick no admet depòsits superiors a 2 GB. Comprova que el repositori assigna identificadors permanents. Consulta si el finançador n'exigeix un de concret i tin presents les característiques de les teues dades. Fes servir el cercador Re3Data per trobar repositoris adequats. En definitiva, la gestió de les dades s'articula en 3 moments. A l'inici del projecte, redacta el pla. Durant el projecte, actualitza-el quan calga i al finalitzar, prepara les dades amb les pràctiques FAIR, deposita-les i tanca el pla.
I ten en compte que sempre has de seguir les instruccions de l'entitat finançadora. La gestió de les dades en obert, més que un requisit, és una pràctica valuosa. Per a tu, perquè t'ajuda a treballar de manera ordenada. Per al teu equip, que compta en un document de referència. I per a la comunitat investigadora, que disposa de dades de qualitat reutilitzables. Des de la biblioteca t'ajudem a que la gestió de les dades siga el més senzilla possible. Si tens cap dubte, contacta amb nosaltres a través de la Biblioteca Respon.